es va generar al voltant de les oliveres. Per tant, com que diu, poca broma. Estem davant d'un arbre que simbolitza el millor de la Mediterrània i que serveix pràcticament per a tot. Vull dir, la fusta és extraordinària. És bona per a tallar, és molt dura, però també és bona per a fer llenya i calfar. Té un poder calorífic extraordinari. L'oliva, a través de l'oli, no únicament tenim un aliment, és que tenim també medicina. S'ha utilitzat com a medicina, l'oli. És un lubricant. És un lubricant que permet que els engranatges, les rodes, els eixos, no desgasten la fusta o el mateix ferro que pugui haver, com a eix. És un conservant. Posar les coses en oli, els aliments en oli, conserva. Però també té valor simbòlic. Té molts més usos. Té valor simbòlic. La rama d'olivera, la rameta, és el símbol de la pau. Veritat que sí? I es coronava el campió en els Jocs Olímpics amb una corona de les rametes d'olivera. És la rameta d'olivera el que durà, segons la mitologia jueva, a Noé l'anunci de que la terra ja està habitable, una volta que després de 40 dies i 40 nits del diluvi, la barca aquella en la que teòricament anaven tots els animals ha quedat enganxada en el Monte Ararat i espera a que li duguen una rameta d'olivera per dir, ja podem anar. Per tant, és un arbre fantàstic. És l'arbre gràcies al qual ciutats tan importants com Atenes, en el que ha sigut la cultura mediterrània, van florir d'una manera espectacular. I de fet, com que era Atenea, la divinitat encarregada de protegir les oliveres i de transmetre als humans la manera de cultivar-la, en un moment donat, quan una ciutat àtica grega comença a créixer, dubten els seus habitants de quin nom donar-li a la ciutat i a quina divinitat oferir-li la protecció. I es presenten dos dels grans divinitats, Poseidó, el déu de la mar, el déu també dels cavalls, el que permetria controlar i evitar les tempestes de la mar, i es presenta Atenea. I cadascun dels déus li diu als habitants d'allí, mireu el que jo sóc capaç d'oferir-te, el control de la mar. I ella diu, Atenea diu, jo vos ensenyaria a cultivar l'olivera si m'adoreu a mi. I per què l'olivera? I va començar a desgranar totes les qualitats de l'olivera i de l'oli. Aquests habitants ho van tindre clar. Van dir, Atenea, tu eres la nostra, i a la ciutat li direm Atenes. I les monedes tindran una efígie, ja teníeu sobretot de l'òliva, de la lechuza, que és l'animal que teòricament s'amaga en les oliveres, perquè també es diu que li agrada moltíssim l'oli, beure l'oli. I a partir d'ahir, tot, des del naixement, que potser ha sigut en l'antiguitat en un bressolet, en un estat de fusta d'olivera, al matrimoni, Ulisses tenia el seu llit de matrimoni dins d'una olivera enorme, gegantina. Fins a la mort, quan ens morim, anirà en l'últim moment el retor, el cura, i portarà l'oli sagrat, els sants òleos, i agarrarà i te'l posarà al front, els que tenen el ritual cristià, perquè d'aquesta manera simbolitza que gràcies a l'oli, que no únicament és comestible, lubricant i demés, sinó que serveix també com a combustible per a il·luminar els antics cresols, els antics lamparetes que gràcies a l'oli mantenien la flama encesa i perdurava. Com que tu quan el muigues aniràs al subsol, aniràs a l'Hades, aniràs a un lloc fosc, te posarà oli com un símbol de que tindràs lubricant per a il·luminar-te allà on aniràs. Com després, una volta morts, els parents, els amics i demés portaran a la tomba crisantems, fonamentalment crisantems, que és la planta que haurien de dur als difunts. Perquè, al igual que l'oli ens serveix de lubricant,
Crisantem és una paraula que al indicar-nos en el propi nom diu crisós, que vol dir or, daurat, lluminós, antem, flor. La flor lluminosa, i li durem als difunts per a que puguen simbòlicament il·luminar-se allà en el món de la foscor, on si no mos tenen a nosaltres que li duguem això estarien a fosques. Jo quan tenia mal de panxa, ma mare em duia a ma tia Josefa i mos fregava oli en la panxa. Veritat que sí? Ha servit també com a transmissor per a medicines. A banda de que l'oli ja té una quantitat extraordinària d'olis grassos que són medicinals, és que a més a voltes determinats principis actius, gràcies a que es dissolvien en l'oli, permetien estar més temps damunt la pell i permetre que a poc anara passant a través de la pell i actuant en el benefici que tu perseguies que actuara. Això serien els olis, o els òleos en general que es dia, de la mateixa manera que una altra forma de fer aquests emplastos era, en lloc d'oli, usar poma ratllada, matxacada o triturada, i enmig d'això posar el principi actiu. I com que era de poma, el que te posaves damunt, tindries una pomada. O podies agarrar, en compte d'oli o poma, agarrar la crema de la llet i fer lo mateix, i tindries una crema. Perquè les paraules parlen. Les paraules diuen coses.